Bona nit a tothom. Agrair-vos la vostra assistència i en aquest cas començaríem la segona conferència d'aquest cicle sobre dones i arqueologia, aproximació als estudis de gènere. Realment, quan veus la sala plena així, fa goig. Sí. Per tant, hem d'agrair a la conferenciant, la Irene, que hagi tingut aquest poder d'atracció tan gran. Per tant, gràcies, Irene. Sí que m'agradaria presentar, malgrat que tots en la documentació ja teniu el currículum, el títol de la conferència, permeteu que em posi les ulleres, perquè si no, que són les dones a l'antic Egipte, de les tasques domèstiques al tron del faraó. Seria la conferència d'avui. Jo faria una breu ressenya sobre l'Irene, Irene Cordón i Solà Segalés, no? Sí. Per tant, és doctora en arqueologia, història antiga i medieval per l'Autònoma de Barcelona, postgrau i màster en egiptologia també per la UAB i també té el doble vessant de llicenciada en dret, per tant, una formació força completa. En l'elaboració de la tesi doctoral també va fer un estatge a l'American University del Cairo per estudiar, per acabar de fer la tesi, i també va participar en l'excavació de Saqqara. També és membre de la Societat Catalana d'Arqueologia i per mi una de les coses que també em sorprèn, a part de docència a la Universitat de Múrcia i altres aspectes a tenir en compte acadèmic, hi ha una sèrie de característiques del seu currículum que denoten passió pel tema d'Egipte, i això és la participació en revistes de diferents tipus, de divulgació, etc., sobre el tema, implicació en viatges i visites a diferents monuments i jaciments d'Egipte. Això vol dir una implicació total, ja no tan sols una implicació acadèmica, sinó hi ha una implicació vital en el tema que es tracta. I per això jo crec que les seves conferències tenen aquesta passió i es transmet aquesta passió, no? Per tant, avui tindrem el gust d'escoltar a la Irene, que ens parli d'aquest tema. Dir-vos ja per acabar i abans de passar-li la paraula que sí que és cert que denotem dues coses, evidentment l'interès pel tema d'Egipte i de l'antic Egipte, però també denotem un altre interès que per nosaltres és important, que és pel tema de gènere, pel tema del paper de la dona, diguem, al llarg de la història, i pel tema, el paper de la dona, diguem, en les disciplines científiques. Per tant, benvingut a aquest cicle per la nostra banda, perquè ha despertat o ha contemplat aquest doble vessant, i per això per nosaltres com a organitzadors del cicle és una doble satisfacció. També, si em permeteu, que agraeixi des d'aquesta taula també el paper de la coordinació de l'Agnès Lupion, que ha sigut la persona que des del museu ha coordinat tot aquest cicle, com de fet coordina totes les activitats del museu, però per la pensada que ha tingut en aquest cicle realment crec que ha sigut una bona pensada. Per la meva banda, gràcies per l'assistència i no queda més que passar-li la paraula a la Irene. Irene, com vulguis. Bona tarda a tothom. Jo em poso dempeus, perquè els que em coneixeu sabeu que sóc molt nerviosa i si no em poso de peus jo peto. Dir primer que Manel, mai ningú m'havia fet una presentació tan bonica. Anaves parlant i dic, de qui parla aquest home? Dic, aquesta passió. I dic, ah, potser sí, que potser sí. I de debò agrair-vos també, doncs, en primer lloc, donar-vos l'enhorabona per haver fet aquest cicle. Jo estic totalment d'acord que el tema dels estudis de gènere són necessaris. És un cicle, jo trobo que és fabulós, fantàstic. Es fa curt, us ho he de dir, 4 sessions, me sabe a poco. Però és per fer una queixa. Us feia por. Doncs goita, agrair-vos també haver confiat en mi i evidentment agrair-vos a tots vosaltres que estigueu aquí, perquè sense vosaltres evidentment llavors aquestes xerrades tampoc tindrien cap sentit. Molt contenta de veure-us, veure cares conegudes, d'altres que no conec, però espero a veure si us pot agradar una miqueta aquesta xerrada. Llavors, què farem? Si un cas, com que és un tema que jo tocaré, que és el de les dones de l'antic Egipte, com que també desconec quin és el nivell d'egiptologia que hi ha a la sala, jo sé que aquí hi ha gent que en sap moltíssim. De debò que us dic que ara jo podria assenyalar persones que podrien sortir aquí i fer aquesta xerrada tranquil·lament. Però, si em permeteu, us demano disculpes perquè hauré de fer primer una breu presentació, perquè trobo vital que en primer lloc el que fem és situar-ho al context geogràfic i cronològic per saber de quina època i de quin indret estem parlant. Us sembla bé? Per tant, dit això, comencem.
Ah, no, primer, on és, Egipte? Doncs Egipte és un país que es troba al nord-est del continent africà. Aquest mapa jo sé que molta gent els estranya quan el veuen perquè el veieu com una mica potser distorsionat del que estem acostumats a veure els mapes aquests de quan érem infants, que ens posaven un continent africà molt petitó, però sembla ser que a dia d'avui aquesta projecció que es coneix com projecció Peters o Guy Peters seria la més fidel del que seria el planeta Terra. Com podeu comprovar, el continent africà és immens. Aquest Egipte del qual jo vull parlar el trobem al nord-est i si el que fem és ampliar aquesta part nord veurem que tenim aquí el desert del Sàhara, que és un desert preciós, si no heu estat doncs us el recomano, són aquelles coses que s'han de fer a la vida, Manel, dormir al desert del Sàhara, sense contaminació lumínica, etc, etc. Ho heu de posar a la llista, són aquelles coses a la vida que dius què tengo que hacer antes de morir, anar al Sàhara. Molt bé, si us hi fixeu, és immens, és enorme, ocupa l'extensió de què equivaldria al continent europeu o Nord-Amèrica, però en canvi en els mapes estem acostumats a veure realment una regió molt petita, però perquè veiem que és un desert enorme. I si ens fixem a la dreta, podem veure aquest filet de color verd que és tan bonic que és el riu Nil. El Nil, ja veig algunes cares que em van fent així dient ai, tots aquells i aquelles que hagueu estat al Nil segur que en guardeu un bon record. Quanta gent d'aquí ha estat a Egipte? M'encanta veure això. Després els hi dius, quanta gent ha anat a les mines prehistòriques de Gavà i no aixeca la mà? Continuem, però això passa, eh? O dius Machu Picchu, tota la classe. Gavà... Molt bé, us felicito, eh? Parlo de Gavà. En tot cas, la veritat és que quan hi vas és un paratge que no et deixa indiferent. Veus aquella llum, aquell color, aquell riu. Hi ha gent que em diu, és que jo em marejaré si faig un creuer. Marejar-te? Però si el riu Nil és tranquil, és preciós. És un riu que és considerat el riu més llarg d'Àfrica. També alguns diuen que és el riu més llarg del món. Jo mai m'hi fico amb això. Dic, goita, què és l'important? Que gràcies a aquest riu, com que és aigua dolça, que està al mig d'aquest desert, s'hi va poder desenvolupar una de les cultures que a mi més em fascinen de l'antiguitat, que és l'antic Egipte. I crec que molts de vosaltres també. En tot cas, quan veiem el mapa d'Egipte, també sovint ensenyem aquest mapa, però hem de tenir present que pràcticament tot ell, si mireu l'orografia, tot és desert. Per tant, la primera pregunta que ens hem de qüestionar és realment la gent vivia aquí? Dius, bé, no vivien aquí, vivien just a la vora del Nil. És a dir, es tracta d'un país llarg i estret al qual els mateixos egipcis l'anomenaven Kemet. Kemet literalment vol dir la negra. I a què fa referència? El riu Nil té una peculiaritat que és que un cop l'any produeix unes inundacions que negaven la terra, arrossegava uns llims que bàsicament venien del Nil Blau, que vindria d'aquest massís etíop, arrossegaven aquests llims, els quedaven dipositats sobre aquesta terra, la deixava molt fèrtil i quan tornaven a retrocedir aquestes aigües el poble egipci podia conrear i és així com va poder sobreviure. Aquesta, la negra, a què fa referència? Doncs precisament aquest marge de franja, aquest color de terra negra que quedava dipositat a la vora del Nil. Per tant, fixeu-vos que és un riu, un país llarg i estret, que tot ell es va ubicar al costat de l'aigua i aquí el que veuríem és marcades alguna de les ciutats més importants de l'actualitat i també de l'antiguitat. Ja ho tenim situat geogràficament. Això seria potser una de les vistes més conegudes. Ja veig les cares que us hauríeu de veure. És que l'avantatge d'estar aquí al davant, per això em poso de peu, per veure-us, perquè feu una cara de satisfacció, aneu fent així, dient, oh, que bonito. Això també ha d'anar a la llista, coses a fer a la vida, veure el Nil. De debò us ho dic, no em valen excuses. Agafeu un avió, Barcelona al Caire, ho tenim a 4 hores. Home, no pot ser. Per tant, obligat, que sí? Obligat a anar al Caire. Molt bé. És un paratge realment impressionant. Jo sempre dic que als països a mi m'agrada posar-los color i jo dic que Egipte és blau i ocre. No? No li posaríeu aquest? Els que hi heu estat? Estem d'acord? Fantàstic. Molt bé, aquí tenim ja una imatge parietal d'algunes d'aquestes tombes que es poden visitar, en les quals podem veure com al poble egipci hi havia una simbiosi increïble entre l'home i la dona i el Nil, que gràcies a aquest Nil doncs, podien caçar, podien pescar i és gràcies a tots aquests recursos que els proveïa doncs, que van poder sobreviure i desenvolupar una de les cultures d'altra banda més llargues que ha tingut la humanitat. Heròdot, que és un dels clàssics meus preferits, jo sempre dic que... Jo dormo amb dos homes, un d'ells es diu Heròdot, perquè el tinc a la tauleta de nit, perquè és fantàstic llegir-lo, no tingueu mai por de llegir els clàssics. Heròdot és un home grec del segle V abans de Crist,
que tots ens fan por, no? Quan parlem dels clàssics, perquè ens imaginem uns homes amb barbes, com molt serios, i no, aquest home era un noi molt jove, hauria tenir uns 24, 25, 26 anys, i era un motxilero. El que va fer és sortir del seu país i anar a veure món. I anar a veure món en aquell moment passava per anar a veure Egipte. Llavors en aquella època no hi havia ni els mòbils, ni internet, ni el senyor Google, que només que posis una paraula ja automàticament, bum, hi ha un bombardeig d'imatges que et van dient què hi pots veure en aquell indret, i llavors gràcies a això aquest home va anar cap allà i va quedar impressionat. Va quedar impressionat en primer lloc perquè va tenir un xoc cultural immens. El primer que va dir és que l'antic Egipte era una societat matriarcal. I per què? Perquè va veure la dona activa. Va veure la dona que estava als mercats, que compraven, que venien. Per què va dir això aquest home, quan sabem que avui en dia l'antic Egipte no és una societat matriarcal? Doncs perquè ell d'on ve? D'una societat grega, on la dona no pinta absolutament res. Jo dic que és un zero a l'esquerra, que estan tancades als gineceus i poca cosa més. Per tant, ell quan arriba té un xoc cultural immens. Però una de les coses que va voler dir i definir el país és que Egipte és un do del Nil. I a fe que tenia raó, perquè sense aquest riu evidentment no hauria pogut existir ni aquesta ni cap altra cultura. Molt bé, un cop vist geogràficament on el col·loquem, on el situem, que no és una tonteria, perquè insisteixo a dir, ho he dit moltes vegades a les meves classes, que hi ha molta gent que a mi m'ha dit que no ha anat mai a Àfrica, i al cap d'una estona xerrant em diuen, quan vaig anar a Egipte, i dic, però no m'havies dit que no havies anat a Àfrica? Diuen, és que Egipte és diferent. Què vol dir que és diferent? No, Egipte és Àfrica, d'acord? Per tant, ja la tenim ubicat. Anem a veure ara el que seria la periodització de la història de l'antic Egipte. Penseu que quan parlem de l'antic Egipte, a molta gent ens atrau, eh? Jo sóc conscient que poses el que dèiem abans, Manel, tu poses una conferència que porti el títol de l'antic Egipte, tiro assegurat. Són aquelles jugades que les pots fer, unes apostes tranquil·les, perquè atrau. I fins i tot quan parlem de piràmides, temples, etc, etc, automàticament ens ve al cap una civilització molt antiga. Però què vol dir molt antiga? Quants anys estem parlant? Doncs clar, que sapigueu que la seva cronologia va de l'any 3100 abans de la nostra era a l'any 30. L'any 3100 el que es va produir és que es va formar l'estat egipci. I l'any 30 morirà el darrer faraó d'Egipte, que és un personatge molt conegut per tots vosaltres, que es diu Cleòpatra, la Liz Taylor. Heu vist la pel·lícula? El que passa és que hem de trencar una mica la imatge que tenim, però és ben cert. Fixeu-vos que estic dient faraó, no faraona. Quantes vegades ho estic dient? Faraona, ajudeu-me a la gent que veniu a classe amb mi. Faraona, solo hubo una, la Lola Flores. Moltes gràcies. Faraó és un concepte, no té gènere, d'acord? Per tant, és igual qui l'estigui ocupant, ja sigui un infant, ja sigui un home gran, i ocasionalment, com veurem, alguna dona va ocupar aquest lloc. Ens heu d'imaginar que és com si fos un titella i que aquest titella, aquest Puccinelli, estan sent ocupat per diferents personalitats. Sí? Els tinc ben ensenyats, eh? Ja us ho dic jo. Molt bé, aquesta història és realment llarga, molt llarga. La història d'Egipte, a més, com que estem parlant de 3.000 anys d'història, 3.000 anys d'història. Penseu que quan parlem de l'imperi romà ja és un període llarguíssim, perquè estem parlant de 1.000 anys, però quan parlem d'Egipte estem parlant de 3.000 anys. Doncs evidentment no sempre les coses van anar igual. Jo sempre dic que al llarg de la història de la humanitat tot és pendular, hi ha èpoques de vaques gordes i vaques flaques, que comento. A més, per fer l'estudi d'aquesta cultura se sol dividir aquests períodes amb el que es diuen dinasties. No sona el tema de dinasties egípcies? Que sapigueu que està dividit en 30 dinasties, hi ha manuals que diuen 31, la més antiga és la 1. D'acord? I per què es fa això? Doncs precisament per poder estudiar bé els esdeveniments ocorreguts en cada una d'aquestes dinasties. En tot això, què us vull dir? Doncs que ara que ja el tenim ubicat, aquest Egipte, geogràficament i també cronològicament, fixeu-vos de quants anys estem parlant, hem d'entrar ja en el tema dels estudis de gènere pròpiament dit. I què és el que començarem dient? Bueno, amb la problemàtica dels estudis de gènere, en aquest cas de la dona de l'antic Egipte. La primera problemàtica que ens trobem és que respecte a aquestes dones ens separen 5.000, 4.000, 3.000 anys. Que no veieu la cronologia? O sigui, estem dient que la formació de l'estat egipci es va produir l'any 3100 abans de Crist, per tant, intentar recrear la vida d'unes dones, d'altra banda també d'uns homes que van viure ara fa 5.000 anys, no és tasca fàcil, no és gens fàcil. Per tant, hem de ser conscients que existeix un salt cronològic molt important. Això per una banda.
Però jo crec que som conscients, no? Tots i totes, de que existeix aquest salt cronològic que ens separa molts anys i intentarem saltar-lo. I també som conscients que les fonts són les que són, que ens han arribat i que donem gràcies del que hagi arribat, perquè d'altra banda s'hauria doncs, pogut perdre tot. Quina és l'altra gran problemàtica? Bueno, el segon problema que ens trobem a l'hora d'estudiar la dona, en aquest cas de l'Antic Egipte, és amb lo impersonal que són les seves fonts. Llavors, què vol dir que una font és impersonal? Doncs que no ens han arribat cap autobiografia que ens parli de les vides d'aquestes dones. Tampoc ens han arribat cap diari personal, és a dir, en aquest cas doncs, una biografia, que ens puguin explicar com viuen, quines pors tenen, si troben injusta la situació a la qual viuen, si tenen alegria, si tenen drets, si tenen deures, tot això no ho tenim. Això em vull referir quan dic que les fonts impersonals. Amb això què us vull dir? Doncs que sovint s'ha llegit o es diu que la reina X li agradava molt banyar-se amb llet de burra, o que era molt guapa, o que era molt simpàtica, o que jugava, li encantava jugar als jocs de taula. Exacte, això és impossible de saber. Per fer-ne una novel·la històrica és fabulós, però aquí es tracta ara de fer història, llavors el primer que us vull dir és que no podem conèixer la personalitat d'aquestes persones, no el podem conèixer. D'altra banda, la pregunta de per què no existeixen aquestes biografies o autobiografies és molt senzilla. Malgrat que tinguem ja escritura, quanta gent sabia llegir a l'Antic Egipte? Doncs no arriba a l'1% de la població. I d'altra banda, jo m'atreveixo a dir, a l'1% masculina, de la població masculina, sabia llegir i escriure. D'acord? Per tant, la facilitat que tenim avui en dia de llegir, jo estic convençuda que avui heu llegit no sé quantes paraules, només que tingueu el mòbil, constantment estem llegint, o que estàs mirant el nom d'un carrer, o que preneu apunts, veig avui per això que escolteu bastant, eh? No, està molt bé, està molt bé. O que, per exemple, quan fem la llista de la compra, segur que avui heu escrit. Escrit no ho sé, però llegir és segur. Llavors, avui en dia ho tenim incorporat a les nostres vides com la cosa més normal del món, quan això no ho és. Tampoc fa tant que tota la població, en el primer món, estic parlant, sàpiguem llegir i escriure. Per tant, una cosa és que existeixi escritura i l'altra és que la població sàpiga llegir i escriure. Per tant, aquesta facilitat que tenim fins i tot de fer la llista de la compra, no? Sal, no ho poseu? Fairy, no hauria de dir marques. En tot cas, ells no ho podien fer. Si no podien escriure ni una llista de la compra, com han d'escriure un diari personal? Com han d'escriure sobre els sentiments d'una persona o d'una altra? És impensable això, d'acord? Molt bé, a més, de l'1% de la població que sí que sap llegir i escriure, sobre què escriuen? Doncs escriuen sobre coses que ells consideren que és interessant, que és important. Què vull dir amb això? Que per un egipci, què era important? Era importantíssim marcar les crescudes del Nil. Això, cada any tenim uns registres completíssims de les crescudes del Nil. En base a això, l'Estat podia gravar doncs, l'impost, etcètera, etcètera. Per tant, era molt important conèixer això. Què és el que passa? Que nosaltres venim d'una societat que en termes generals, i no individuals, ho torno a dir, en termes generals, som uns cotilles. Perquè sí que ens interessa la vida singular dels nostres governants. Ho som. El safareig a nosaltres ens funciona. Som una cultura molt diferent, jo sempre dic que som... Això és fruit de la cultura grega. El moment que vam passar del mitologos la vam liar. Ja ens comença a interessar que si tal emperador murió, em surt en castellà tu, enverinat no sé què. Sí o no? O per exemple, ara hi ha una reina, pobra Leti, és que se li cau tot a sobre. Li cau tot. No, a mi no m'importa el que fa la Leti, però s'ha fet alguna cosa al nas, no? I aquesta noia té problemes d'anorèxia, eh? L'heu vist? Llavors comencem a veure, dius, no, a mi no m'interessa. Jo us ho pregunto, sabeu els quioscos quin és el diari o la revista que més es ven? Ho sabeu, no? Són les revistes del cor i de l'esport. No, jo no les leo, no, jo no us dic a títol individual, jo us dic que com a societat que som, sembla ser que sí que ens interessa la vida singular i particular d'aquests personatges. I sí que ens interessa saber que la Leti s'ha comprat un vestidito igualito de la princesa del pueblo, l'altra. La comparem. No, perquè tal, no? Ja està. A l'Antic Egipte tenim això? Res. No espereu trobar mai res, una cosa semblant, mai dels mais, d'acord? Per tant, aquí em volia referir a la font impersonal. I si abans parlàvem d'un salt cronològic immens cap a aquestes dones, que ens separen aquests 5.000, 4.000, 3.000 anys, ara hem de parlar d'un salt cultural. I aquest salt és molt més difícil de saltar. Hem de ser molt més conscients que existeix aquesta diferència cultural. D'aquí hem de partir,
D'acord? Tot i així no us vull desanimar perquè a manca de fonts textuals tenim un altre tipus de fonts, tenim per exemple les arqueològiques, a partir doncs, de l'estudi de les tombes o d'altres documents, sí que podem fer-nos una miqueta la idea, si més no, de la posició que tenia la dona a l'antic Egipte. I això per mi és molt més important. Sí? Molt bé. Dit això, que hem de començar, hem començat a parlar d'aquestes dones i el primer que hem de dir és que a l'antic Egipte, la cosmovisió egípcia, el que seria l'organització de la societat, era jeràrquica. Què vol dir això? Doncs que a dalt de tot hi havia un món diví on vivien tots els déus i totes les deesses. És curiós, una cultura que té deesses. A mi això ja m'agrada, a mi els politeïsmes m'agraden molt, perquè ja veiem que en el panteó hi han mascles i femelles. Això a mi m'agrada moltíssim. Doncs ells tenen un panteó en el qual hi ha déus i deesses que viuen en aquest món diví. Per sota d'aquest món diví ve el rei, faraó d'Egipte. Faraó d'Egipte pels egipcis era un déu a la terra, d'acord? Era a més un intermediari entre aquest món diví i un món terrestre que estaria evidentment per sota d'aquest món diví. Per sota del rei aquí trobaríem? Trobaríem doncs, la seva família, una elit. L'elit estaria formada bàsicament per aquests escribes que formen aquest 1% de la població que sabia llegir i escriure, que abans hem comentat, d'acord? Per sota, tota una burocràcia, d'altra banda us he de dir, que sempre és masculina, la burocràcia sempre és masculina, per sota trobaríem artistes, artesans, professionals, menors, i finalment la gran immensa majoria de la població que són camperols analfabets que treballen la terra. Que estem parlant probablement d'un 90% de la població. Fins aquí queda clar? Estàs xatxupau. Si això és el primer que s'estudia quan fas egiptologia. Molt bé. Si la població de l'antic Egipte, la meitat de la població estava formada per dones, aproximadament, no? Molt bé. Què hem de saber? Doncs que parlar de les dones com si formessin un grup homogeni per si mateix és equívoc. Què vull dir amb això? Que nosaltres no podem agafar les dones en aquest cas d'una civilització com l'egípcia, posar-les totes dins d'un sac i dir, bueno, ara anem a parlar de la mujer en l'antiu Egipto. De fet, la pregunta és, què mujer? Si la societat egípcia era jeràrquica, les dones també s'organitzen jeràrquicament. Dit d'una altra manera, què té a veure la dona de la reialesa amb la de dona que de l'elit, amb la dona d'un artesà que amb la camperola que treballa a la terra? Doncs probablement l'únic que té a veure és que poden engendrar infants. Punt i final. Veieu com no les podem barrejar? O sigui, això és el primer que hem de fer. No pot ser que quan estiguem estudiant una cultura, de cop i volta apareixi una etiqueta, una pestanya que diguem la mujer en Roma, en Grècia. Està molt bé, però dius quina dona? Perquè no té absolutament res a veure. Per tant, el primer que hem de fer és separar-ho. Hem de separar la dona de la reialesa versus la dona de l'esfera privada. D'aquí ve el subtítol de la conferència, de les tasques domèstiques al tron de faraó. D'acord? Les afirmacions que jo a vegades sento a dir de, és que la mujer en l'antiu Egipto, em surten en castellà sempre, jo no ho entenc. La mujer en l'antiu Egipto tenia els mismos derechos que l'hombre, podia ser faraón. Però tu saps quantes dones van arribar a ser faraó d'Egipte? 5! Ho dic en castellà perquè m'entengui tothom. Vale, vale. D'acord? Durant 3.000 anys que n'hi hagi 5, de qui es pot arribar a dir que la dona va arribar a ser faraó d'Egipte? Escolteu, això és l'excepció. Què s'ha de fer sempre amb l'excepció? Doncs jo l'agafo i la retiro. La tinc present, però sóc conscient que, entre cometes, l'ofici de faraó està reservat exclusivament per l'home. No passa res, d'acord? Molt bé. Dit això, si us sembla bé, el que farem ara és dividir aquest grup de dones, perquè d'altra banda hem dit que no les podem posar totes al mateix sac, i començarem parlant de les dones de la reialesa i després de les dones de l'esfera privada. De les dones de la reialesa, quantes n'hi ha? Doncs jo crec que no arriba ni a l'1% de la població, d'acord? Poquíssim. I la de la no reialesa, la de l'esfera privada? Doncs la resta, d'acord? De qui tenim més informació? Doncs evidentment dels de la reialesa. No cal anar a l'antic Egipte per veure això. Això ens pot passar fins i tot en època d'Isabel la Catòlica. Evidentment tenim molta més informació, molts més documents escrits, etcètera, etcètera, fins i tot arqueològics, de la dona de la reialesa que no pas de la dona de carrer. I ens passa exactament el mateix amb els homes. Tenim molta més informació d'aquesta elit, d'aquesta petita elit, i atenció, perquè a partir d'ells tracem tota la història d'Egipte, quan la història d'Egipte és quelcom més que la vida de 4 governants. Amb això jo sempre soc molt crítica, ja ho sabeu, de parlar d'aquestes històries polítiques. Molt bé,
Quan parlem de les dones de la reialesa egípcia, de qui carai ens estem referint? Doncs mireu, bàsicament d'aquests quatre grups que veieu aquí en pantalla. En primer lloc, de la mare del rei. El segon lloc seria l'esposa principal del rei. El rei ha de tenir una esposa, una, d'acord? Una reina, diguem-li reina. Concubines, tantes com vulgui o pugui, jo dic, d'acord? I després les possibles filles. Això serien les dones del voltant d'aquesta figura del rei. Totes elles molt importants, i si us sembla bé, anem a poc a veure quina funció o què s'espera d'aquestes dones de l'antic Egipte. Molt bé. Comencem, si un cas, per la mare i l'esposa principal, i les farem bastant conjuntes, comunes, d'acord? A veure, primer, una mare és segur que exerceix una influència innegable per un jove príncep, d'acord? Llavors, per tant, segur que vosaltres coneixeu de mares que han sigut amb un caràcter molt fort i que han pogut influenciar d'una manera o una altra cap al fill. Per tant, jo crec que és important conèixer alguna d'aquestes dones, sobretot quan ens trobem amb regnats en els quals veiem un rei dèbil. A mi m'agrada molt veure els reis dèbils, perquè si els veus governar vol dir que darrere hi ha o una mare o una esposa molt forta, i normalment coincideix, d'acord? Per tant, hem de ser presents d'això, de que el que seria la mare d'un rei exerceix aquesta influència cap al jove príncep en aquest cas, però sobretot té una funció primordial. Quina és? Doncs, en cas que el faraó, el seu marit, no pugui governar Egipte, ja sigui perquè no està a la cort, perquè està malalt, perquè ha mort, d'acord? I el que està en el tron és, per exemple, un nen, què és el que fa la reina d'Egipte? Es converteix en la regent. La regència és una institució de la societat egípcia que consisteix que la dona passa a regnar, passa a governar un país en nom del jove príncep. Normalment això ha passat quan els reis pugen al tron amb, per exemple, 4 anys d'edat. Pot un nano de 4 anys governar un país? Ni aquí, ni a la Conxinxina, ni a Egipte, enlloc, d'acord? Per tant, el que fa és, la mare exerceix de regent i no los visires o los sacerdotes com en surt a les pel·lícules de Hollywood. Això és totalment fals. És ella, la mare, reina, la que exercirà el poder fins que el jove príncep doncs vagi fent-se més gran, i llavors hi haurà un moment que el que farà és retirar-se en un segon pla i permetrà que continuï governant el seu fill. Fins aquí, correcte? Que bonito, no? Molt bé. Què és el que farà la reina? La reina, primer, us he de dir que el celibat a l'antic Egipte per la reialesa no existeix. Això què vol dir? Que quan un noi pujava al tron d'Egipte, automàticament el primer que havien de fer era casar-lo. És per això que tenim exemples, hi ha un senyor que sona molt, que es diu Tutankamon, este suena, que va pujar al tron, jo crec que és el faraó més mediàtic que hi ha, va ser un reyezuelo pobret, però és el més mediàtic de tots, perquè es va trobar la seva tomba intacta, que va pujar al tron quan tenia 9 anys d'edat. Un nano de 9 anys no pot governar un país, d'acord? Però tant és, al governar, el primer que van fer és casar-lo, el van casar, evidentment no van poder tenir descendència, no va donar temps perquè va morir molt jove, i en aquell moment és evident que hi ha algú regnant al darrere, perquè aquest nano de 9 anys governa nominalment, però de facto, que és un altre tema, probablement hi hagi una dona al darrere, i això és el que sempre s'ha de mirar, d'acord? Llavors, quan ja tenim la reina, una, hem dit que n'hi ha una que tindrà la posició de reina principal, què s'espera d'una reina? Quin és l'ideal de reina? El primer que heu de tenir clar és que la monarquia, la funció número 1 que té, sabeu quina és? Procrear. La reina ha de ser fèrtil. La reina ha de donar infants, ha de donar hereus al tron. Per què us penseu, si no, que avui en dia encara, quan una monarquia europea té una criatura, no paren de dir-ho a les notícies? A les notícies! És notícia? És notícia o no? No ho sé. En tot cas, el que t'està dient, per exemple, en el cas de la corona britànica, mira que és longeva aquella reina, és que... I tenen assegurada la monarquia britànica, em sembla que ja anem pel besnet, no? Jo m'he perdut. Però és notícia, per què? Perquè t'està assegurant que hi ha una línia successòria. D'acord? A l'antic Egipte, com la reina no doni fills, és motiu suficient per canviar-la, perquè és evident que se sobreentenia que si no podien tenir fills era ella la que és infèrtil. Això sempre s'ha pensat així, d'acord? Sempre, sempre, no es pensava mai diferent, d'acord? Per tant, la reina, el primer que ha de fer, l'ideal de reina, a part d'evidentment doncs, estar recolzada de forma incondicional al seu marit, serà aquesta, serà la de tenir criatures, nens i nenes. Com que estem parlant d'una època en la qual la mortalitat infantil estava a l'ordre del dia,
en el qual també potser la reina no acabava de donar potser mascles o no heu sentit a parlar de gent que diu som 7 germanes. Dius, no hi ha cap noi? No, és que el meu pare no sabia fer nens, et diuen. Coses així, això també podia donar-se, i més tenint en compte això que dèiem de la mortalitat. Per assegurar-se aquesta descendència, què farà Faraó d'Egipte? Doncs ens casarà amb altres dones, és el que nosaltres li diem concubines. El que passa és que la paraula concubines per mi té una connotació com molt negativa. Jo prefereixo dir-li segones esposes, que les té amb un harem, que ara parlarem una miqueta dels harems, d'acord, per assegurar-se aquesta descendència. D'acord? Per tant, això és importantíssim. Què més podem parlar d'aquestes dones de la reialesa? Insisteixo a dir que són elles les que tenen contacte amb Faraó d'Egipte i que un faraó, les pel·lícules sempre ens posen que són forts, de caràcter em refereixo, però un rei dèbil podria tranquil·lament estar dominat per una mare o una esposa molt forta. Això no ho hem d'oblidar mai, oi que sí, Ferran? Molt bé, de fet, les reines d'Egipte tenen tan clar la seva posició, la seva postura i tenen tan clar que elles estan al costat d'un déu, perquè ja us he dit que Faraó és un déu a la terra, que són en principi les úniques persones de la cort que se'ls està permès tocar el faraó. És per això que en moltes escultures, aquí veiem una en pantalla que seria l'estàtua del rei Misserí, sabeu el de les piràmides? Keops, Kefrei, Misserí, doncs Misserí, i que veiem una dona que està al seu costat, que us fixeu com l'està agafant? Miu! Per què ho està fent això? Perquè t'està indicant que ella és la reina d'Egipte, perquè és l'única que pot tocar-lo. Fixeu-vos que és ella la que el toca a ell, no ella a ella. Per tant, alguna cosa divina també hauria de tenir probablement la reina. D'acord? En tot cas ho veiem aquí. Són moltes les imatges que ens han arribat i moltes les escultures en què elles volen sortir representades tocant el faraó. Aquesta és una escultura, a més, a veure, bastant atípica, perquè en aquest cas la dona l'han representada a la mateixa escala que l'home, quan normalment el que impera és el que es diu la perspectiva jeràrquica, que vol dir personatge més important representat, personatge més gran. En aquest cas, per exemple, només tenim els peus d'un altre rei que es diu Didufri, i veieu al costat esquerre, veiem una dona que està ajaguda, quasi no es veu, però li surt una maneta per aquest indret d'aquí, a veure, que està agafant la cama del seu marit, del seu espòs, indicant clarament que es tracta de la reina d'Egipte. Encara que se la representi amb un tamany amb un molt més petit, tant és suficient per saber que ella és la reina d'Egipte. Aquesta piràmide, per molts de vosaltres coneguda, és la piràmide esglaonada de Djéser que es troba a Saqqara. Sempre es diu que és la tomba del faraó, a mi sempre m'agrada afegir, i de la reina. Aquí també es va enterrar la reina i les princeses, jo soc molt pesada en aquest tema, molt, soc pesadíssima. Doncs també ens han arribat diversos relleus en els quals podeu veure un dibuix a la dreta que es veu una cama, i les tres figures que apareixen a la part inferior són la reina i també les princeses. Com ho sabem? Doncs perquè iconogràficament ens ho està dient, perquè les estan tocant aquesta cama, i d'altra banda també tenim els signes jeroglífics que es poden llegir perfectament el títol de la reina de les princeses. Aquí heu de fer un acte de fe, pels que no sapigueu desxifrar jeroglífics, però creieu-me que ho posa, i si no seguiu-se pel criteri iconogràfic. D'acord? A més, fixeu-vos que a vegades ens arriben unes imatges iconogràfiques molt interessants que només amb un cop de vista ja podem saber moltes coses d'aquestes reines. Veieu aquest tipus de perruca que porten? És com un globus, o sigui, la part frontal estaria aixafada i després vindria com una espècie de globus amb aquestes ratlletes. Totes les reines que representin d'aquesta manera ens indica que no només són reines d'Egipte, sinó que ja han donat a llum a infants reials. Per tant, ja estem dient que tenim hereus al tron, és molt important, t'està dient que és una reina fèrtil, que això és importantíssim, d'acord, i que per tant ja té el dret a posar-se aquesta corona. Imagineu-vos la quantitat d'informació que ens pot donar una sola imatge. L'art d'Egipte sempre dic que s'ha de llegir, no només contemplar, l'art s'ha de llegir. I en aquest cas, doncs, la lectura és aquesta. Són moltíssimes les imatges que ens han arribat. D'altra banda, també a vegades les veiem embolcallades amb una espècie de manta i també ens està indicant que estan les reines formant part d'uns rituals molt importants, unes cerimònies que estan reservades només per la reialesa, i el sol fet d'aparèixer aquestes figuretes embolcallades amb aquesta manta, doncs ja s'està indicant de la posició de la reina que estava al costat del seu marit i fins i tot arribava a encapçalar alguns rituals i algunes processons. D'altra banda, un fet extraordinari. En quant a les corones, la gent, el tema de les corones, tothom em posa sempre una corona medieval a les reines egípcies, i em posen també
¿Sabeu Juego de Tronos? Un trono, que dius, però què feieu? Vinga, pum! I unes corones que dius, no, no, no. La corona de la reina egípcia és un voltor. És un voltor. Veieu que té les ales a més esteses, que està agafant el cap de la reina. Aquesta apareix a més des de la cinquena dinastia i podem veure doncs, que ja és el símbol per indicar que estem parlant de la reina d'Egipte, de la reina principal. D'acord? Hi ha altres corones, com per exemple aquestes que serien aquestes plomes llargues i també la de la dreta, que hi hauria al cap de dues gaseles, que veieu que sobresurt, que és realment molt bonica. Moltes d'aquestes corones i tiares les podeu veure al Museu Egipci del Caire, actualment, que són realment delicioses. I fins i tot hi ha una corona molt coneguda, que és la d'aquesta senyora, que es diu Nefertiti. A mi m'agrada perquè Nefertiti a més l'ha utilitzada per fer el cartell d'aquest cicle de conferències, perquè és un personatge, jo crec que és bastant conegut, molta gent ha dit que guapa, jo no sé si era guapa o no, que guapa que és. Tothom em pregunta el mateix sempre, no? Era tan guapa la Nefertiti? Dic, a veure, primer, la bellesa és quelcom molt subjectiu i depèn de l'època i del lloc. En època de Rubens aquesta dona no hagués agradat perquè l'hauríem vist massa prima. D'acord? El que passa que s'adequa molt als cànons de bellesa que tenim nosaltres actuals i per això la veiem guapa, però jo no ho sé els antics egipcis com la veien. D'altra banda, tot i que molta gent l'ha anat a veure al Museu de Berlín, la següent pregunta que jo faria és qui és Nefertiti? I és aquí la gent dissimula, tiren un bol i terra, a les classes això passa. I dius, ahà, sí, sabem qui és Nefertiti però no saps dir-me ni a quina època va viure. Alguna cosa haurem de fer al respecte per poder ubicar-la bé aquesta dona. En tot cas, us l'he mostrada perquè aquesta corona només la va dur ella. Que a vegades es diu és que surten pel·lícules ambientades a l'antic Egipte i em porten la reina d'Egipte i com que Nefertiti porta aquesta corona blava i plana, també li posem, quan d'altra banda us he de dir que és exclusiva per ella. Bueno, aquestes coses també s'han d'anar dient. Fins i tot tenim algunes reines que sabem que han guanyat aquest collar de mosques. Què és aquest collaret de mosques? Són unes mosques, penseu que mesura cada una 9 centímetres. Són fetes d'or i això no és una altra cosa que una condecoració militar. És la mosca del valor, la mosca de la força, es donava, ja sabeu que els càrrecs militars avui en dia són aquells que van aquells guardons que porten aquí, figura que com més en tens, més important. No? Doncs que sapigueu que la condecoració militar més extraordinària que s'ha donat, o almenys que tinguem documentada, és una dona. És una reina, es diu Ahotep, us la presento, per cert, va ser regent d'Egipte. Ella va governar en un moment que el seu fill tenia 10 anys d'edat, per tant, és ella, veig aquí que sospireu, és que és molt bonic, Ja avanço que sortirà un article del National Geographic, a la revista clàssica, la Quadrada, el mes de maig, parlant un reportatge sobre Ahotep, sí, a més a més vam anar a fer el reportatge al Nadal, és que estic indicant unes persones que em van acompanyar, fins i tot a entrevistar a la directora del museu, vinga, perquè parles d'aquest collaret, i bueno, les fotografies del National ni us explico, són, bueno, un riu-te d'això, és una meravella. Per tant, que veieu doncs, que aquí hi ha dones molt importants que d'altra banda a vegades no surten ni en els manuals d'egiptologia, quan estem parlant d'una dona que va ser capaç d'expulsar els Hicses, que és un moment molt convuls que va viure Egipte, que es van veure atacats per uns forasters i que aconseguiran fer-los fora i sembla ser que la que estava al capdavant d'aquest exèrcit doncs era una dona, era una reina. Sí? Filles del rei. Què ho diu que els vestits a l'antic Egipte tots eren blancs? Hollywood. O no? Us presento la filla de Keops, una d'elles. Què us sembla? No el trobeu extraordinari, aquest vestit? Jo el trobo preciós. Fixeu-vos a més l'elegància, com deixa una espatlla nua, com porta un llaç a l'altra espatlla, com avança aquest braç cap a una taula que està plena de... Això són llesques de pa. Que alguna vegada algú m'ha dit, està tocant un piano? No. Dius, són llesques de pa, d'acord? És una taula d'ofrenes i aquí tenim a Nefertiti, que és el nom d'aquesta princesa. Però amb això que us vull indicar? Bueno, és per fer la presentació de les filles. Qui són les filles? Mai sabrem quantes filles tenia un faraó, això és impossible de saber. En pot tenir moltes i d'altra banda ja hem dit que faraó d'Egipte té una reina principal i pot tenir concubines. Quantes concubines penseu que pot arribar a tenir un faraó? Feu així. Depèn del faraó. També, no? Són 3.000 anys d'història i també dependrà de tot. A part, que us diré una cosa, si Tutankamon va pujar al tron amb 9 anys, quantes concubines penseu que tenia? Si amb prou feina va poder complir amb la dona. D'acord? Per tant, hem de ser sempre, tot depèn de l'època que parlem. Però en termes generals, moltes. Moltes.
moltíssimes. De fet, Ramsès II no us sona, aquest faraó? És un altre dels grans, mediàtico, aquest. Veig que li teniu simpatia, aquest home. Ramsès II sempre es parla d'ell, eh? És que estimava tant a la Nefertari, perquè, poca broma, li va fer un temple a tu, a Abu Simbel, i una tomba impressionant a la Vall de les Reines. Però l'home tenia més de 300 concubines. Eh? Va tenir més de 100 fills, la tomba, la KV-5, que és la que s'està excavant a la Vall dels Reis, porten a dia d'avui 121 tombes. D'acord? Però tant és la funció que tenia aquest senyor que havia de fer, havia de complir, i a fer que ho va fer. D'acord? Molt bé, les filles del rei per què serveixen? Doncs serveix una cosa importantíssima, i ara sabreu per què. En primer lloc, la importància de la dona de la reialesa, sobretot, és perquè ella és la portadora de la sang reial. Dit d'una altra manera, les dones són les que transmeten la reialesa. Amb això què us vull dir? Doncs que un home, fos fill o no del faraó, si es casava amb la filla d'un faraó i la reina principal, automàticament esdevenia faraó d'Egipte. I torno? Sí, l'home, encara que no sigui fill del faraó, el sol fet de casar-se amb una filla, permeteu-me l'expressió, de pura sang, automàticament queda legitimitat al tron. Dit d'una altra manera, és possible que fos més important tenir filles que fills, perquè elles són les que transmeten aquesta sang reial, aquesta sang blava. Amb el judaïsme passa una cosa semblant, que sempre ho comento. Una dona jueva, els seus fills sempre seran jueus, sigui o no jueu el pare, això ho sabíeu. En canvi, al revés, no. Un home jueu, com la mare no sigui jueva, els fills s'hauran de convertir al judaïsme. Hi ha una dita en espanyol que diu: los hijos de mis hijas, nietos míos son, y los de mis hijos, lo son o no lo son. Si hi ha alguna cosa que tens clara és qui és la mare. La maternitat queda claríssima. Si tu et vols assegurar la sang reial, què has de fer? Tenir la dona reial, d'acord? Clar, l'ideal que seria? Doncs que el faraó d'Egipte amb la reina principal tinguin un nen i una nena. És per això que es dona l'incest entre germans, per mantenir la sang allà lligada, d'acord? Però en el cas de que la parella no tingui només mascles o només femelles, què faran? Cap problema, com que té tantes concubines, per què les té? Per procrear. Llavors es donaria l'incest entre germans. Això queda clar? Anem a posar un exemple perquè encara ho puguem veure més i més clar, el tema de les filles. Penseu que són moltes les imatges que ens arriben de faraons o d'escultures a les quals surt faraó, representat al costat de la reina, i de les nenes, de les princeses. Em fa gràcia perquè a vegades vas als museus i la gent diu: carai, els faraons només tenien filles. Dius: no, és que al faraó li interessa demostrar les que té filles i no tant fills, d'acord? Perquè algun dia acabarà sent faraó. Mireu, ens traslladem per un moment al mapa del Pròxim Orient durant el Regne Nou. El Regne Nou, traduïm-ho amb xifres, estem parlant de l'any 1550 abans de Crist, d'acord? Ara fa 3.500 anys. Ara fa 3.500 anys va passar una cosa curiosa, i és que Egipte s'erigia com un gran imperi, però no era l'únic. N'hi havia un altre, que era Mitanni. Els mitanis estarien col·locats al Regne de Mitanni, el que seria al nord de l'actual Síria, però que havien sigut enemics durant molts anys, però de cop i volta els hi va aparèixer tots dos un enemic encara molt poderós que s'encaraven tots dos, que aquests són els hitites. Això és el regne de Mitanni, d'acord? I aquests que us estic marcant, que seria l'actual Turquia, tenen capital a Hattusas, d'acord? Serien els hitites, també una cultura molt interessant, eh? Molt guerrers, molt, bueno, tremendos, eh? Són aquests, de bo, també tenen escritura. Bueno, aquests hitites cada vegada anaven pressionant més, i ja va haver un moment que els mitanis i els egipcis van decidir fer una aliança. Van dir: escolta, fem una aliança, fem una cosa, fem un acord, de manera que si ens veiem atacats pels hitites, automàticament el que farem és donar-nos ajuda mútua. Sobretot als mitanis els interessa això. Es van repartir del territori, el que serien els egipcis es van quedar amb el que seria l'actual Palestina, i el que seria el nord de Síria i cap amunt, doncs s'ho quedarien els mitanis. Per segellar aquesta aliança, què van fer? Doncs la filla del rei de Mitània, de Mitanni, la van casar amb el faraó d'Egipte. El que van fer és agafar la filla, la van enviar amb tot un seguici cap a la cort egípcia, la van casar, i va ser una manera de segellar aquesta aliança. D'això se'n diuen matrimonis diplomàtics, d'acord?
Aquesta pràctica, a més, la seguiran els altres faraons. Això ja es anirà fent constantment, fins i tot hi haurà un moment que hi haurà una aliança amb els mateixos hitites i per segellar aquestes aliances sempre es faran igual. La filla del rei de Mitanni o del rei hitita serà enviada a la cort egípcia. Pregunto, en 3.000 anys que té la història d'Egipte, cap faraó no va enviar mai una filla seva fora d'Egipte perquè s'hi casés el rei estranger. Per què? Perquè podria reclamar el tron d'Egipte. Les hijas valen un imperio, en aquest cas l'egipci, d'acord? Per això és tan important. No pots deixar anar mai una filla. Us posaré fins i tot un exemple. Tutankamon, ja que el coneixem tots, hem de parlar. Tutankamon és un personatge curiós perquè sí que va viure una època convulsa a Egipte, però ha passat a la història per trobar la tomba intacta, ja ho sabeu, el Howard Carter, tota la història. Però què és el que passa? Que aquest noi va morir prematurament, va morir a l'edat de 18-19 anys, per tant no li tocava, i deixa una viuda, una noia molt jove, també d'uns 19-20 anys, que evidentment es troba en una situació complexa i sembla ser que a la cort hi ha alguna cosa estranya. Hi havia alguns complots o alguna cosa, perquè aquesta noia va escriure una carta, que sapigueu que les dones de la reialesa sembla ser que sí que saben llegir i escriure, o d'altra banda va agafar una escriba i li va dictar la carta perquè l'enviés al rei hitita. Els reis hitites són els enemics. El rei hitita sabem que tenia 6 fills. La carta ha estat interceptada, va ser interceptada, la tenim, i aquesta noia comença dient: ha mort el faraó, ha mort Tutankamon, tinc por. Per tant, alguna cosa està passant a la cort, d'acord? I atenció, perquè li diu: tu que tens 6 fills, envia'm en un que el casaré amb mi i el faré faraó d'Egipte. Us n'adoneu el que està dient? Com si haguessin enviat un ximpanzé. La qüestió era que qui es casés amb aquesta noia valia tot l'imperi egipci. Que sapigueu que la carta es va interceptar, que el rei hitita va enviar un fill i quan va arribar al Sinaí, la guerra declarada. D'acord? Ens hem fet una mica la idea de la importància de la dona reialesa a Egipte. Podríem estar parlant hores i hores d'elles, però de moment, això és quan segellem, no ho farem. A tall d'exemple, quan anem a Bussimbel, què ha estat a Bussimbel? Oh! Mira, mireu que ràpid que alceu el braç, això és fabulós. Hi ha orgull, a més, alceu. Són unes estàtues colossals, però no hem de veure només les estàtues de faraó, sinó que en els seus peus podrem veure representada el que seria la dona i filles, de tant en tant hi ha algun fill, però hi ha moltes filles, ara ja ho sabem perquè elles transmeten aquesta sang reial. Això és l'ideal, evidentment a la pràctica es donava o no es donava, aquestes coses ja sabem com van, però en principi la teoria era aquesta. On viu totes aquestes dones? On viuen? Els harems. Què és el que passa? Que la imatge d'harem reial, quina teniu vosaltres? No és aquesta la imatge? Una estança de palau que no fan res, estan avorrides. Les imatges fins i tot, sí o no, de Hollywood, a mi em surten que a palau hi ha una habitació que són tontes. I comencen a treure mocadors de seda, dius, seda a Egipte? Home, allí vale, dius, però seda a Egipte? I estan avorrides, és que s'avorren, no saben què fer. Hem de desterrar d'una vegada per totes aquesta imatge. En primer lloc, l'harem reial egipci no és una estança de palau. L'harem és tota una institució i és un palau que està a part i lluny del palau on viu faraó. Que a més, d'altra banda, està governat i administrat pel que seria la reina. Moltes estances, moltes dones, molt servei, i jo us dic una cosa, és una pena que avui en dia no puguem posar un escutxa o un foradet i mirar, perquè estic convençudíssima que les converses que hi havia aquí dins haurien ser, o no, boníssimes. Tot això ens ho hem perdut. Clar, no hi ha registre fòssil, evidentment les converses no la deixen, però d'altra banda ens perdem això. Que sapigueu, per tant, que la institució dels harems reials és molt lluny d'aquests harems que veiem turcs, que hi ha dones per allà esperant que arribi, a més totes són com bledes, són molt fleumes. I dius, segur que n'hi havia, però com també n'hi ha d'homes, però jo vull imaginar-ne una altra cosa. A més, quan parlem de les dones de reialesa, a tots de seguida, això em passa, em diuen, oi, la Cleopatra. Jo no sé què passa amb la Cleopatra, que agrada, eh? Ah, que sí? Sí, no sé què tinc amb ella, jo no sé nada, em diuen la gent, però he vist la pel·li de Liz Taylor, dic, que guapa està, que guapa, no l'hem vist? Està esplèndida. Però clar, d'aquí a dir que aquella és la Cleopatra, d'entrada no ho sabrem mai. Per què? Doncs perquè ens separen 2.000 anys, d'acord? Ara bé, sí que tenim documentat que al cap baix van haver 5 dones que van arribar a ser faraó d'Egipte. Que potser n'hi va haver-hi més, segur, però
però que siguin acceptades a dia d'avui costa, va costant, A dia d'avui serien aquestes 5. Fins i tot us he posat la dinastia perquè veieu que queden totalment repartides al llarg d'aquesta història d'Egipte. De la dinastia U segur que hi ha un parell de reines que van arribar a ser faraó, una d'elles diu Neithotep, una altra es diu Merneith, però en tot cas no la posem perquè oficialment encara no reconeix, però que hem de saber que aquestes, ni Tocris, ni Fersobet, Hatshepsut, que hi ha gent que et diu la ketchup. Els nord-americans, quan estava a la Universitat Americana del Caire, em deia la hot chicken soup. I dic, mira, és igual, la qüestió és recordar-se d'una tal ketchup que és del 1500 abans de Crist, fa 3.500 anys, que va tenir un regnat a més esplèndid, molt ben documentat, més de 20 anys de regnat, etc. S'han fet cursos i no pararem, i se n'han fet novel·les també. I atenció amb les novel·les, per què? Perquè us he dit al principi de tot, les fonts són impersonals, mai podrem saber el caràcter d'aquestes dones. És curiós perquè quan jo dono xerrades sobre les dones de la reialesa, sobretot d'aquestes, la primera pregunta que em fa la gent és, era guapa? O el nariz, la nariz, el nas de la Cleopatra, què? Dic, i ahí tornem a ser. Diu, jo no l'he vista, tu l'has vist? No. Dic, mireu, jo no tinc ni idea si eren guapos o no. D'altra banda, tampoc ens ho diuen les fonts. I d'altra banda, és quelcom molt subjectiu, ho acabem de dir. Quina és la bellesa, quin és el cànon de bellesa femení per aquesta època? Bueno, podem intuir-ho, però tampoc podem saber del cert. Jo us diré una cosa, aquestes dones, independentment que siguin guapes o no, el que eren era molt fortes de caràcter. I per què? Perquè van sobresortir un munt d'homes. Aquestes dones van governar per causes excepcionals que s'han de mirar una per una i s'han d'estudiar per entendre per què van arribar al tron d'Egipte. A partir d'aquí no podem dir que la dona podia ser faraó. Quan estudies cas per cas te n'adones que són casos excepcionals, que són dones amb un caràcter també excepcionals, molt fortes i que es van rodejar i van poder governar per mitjà d'una burocràcia masculina. O sigui, tots els col·laboradors són homes. Llavors, quina imatge tinc d'elles? Jo ho he dit més d'una vegada, jo l'Alice Taylor no la veig. Jo veig una Merkel, una Hillary Clinton, sí, veig dones amb molt caràcter, autèntiques caps d'estat, que estan al capdavant. A dia d'avui, encara quan veig fotografies dels caps d'estats d'Europa, quantes dones veieu? Bueno, doncs això és exactament el mateix. A partir d'aquí no podem extrapolar i dir que tot la dona, l'antic Egipte, tal, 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 tal. Sí? Escolta, m'enrotllo com una persiana. Podríem estar parlant de Hatshepsut, podríem estar parlant del seu temple funerari, ai, que bonito. Mira, excursió en el globito també s'ha de posar a la llista. Són aquelles coses que s'han de fer, que s'ha de veure des de dalt. És una meravella, jo estaria parlant d'aquest monument hores i hores, que està integrat a més en aquest paisatge, en aquest circ rocós. És d'aquelles meravelles a la llista. Coses que ver abans de morir, doncs l'heu de posar. L'heu de posar perquè és realment fabulosa. Una altra gran dona que va arribar també al poder és aquesta Cleòpatra, en català Cleòpatra, setena. Si ja dic setena, què vol dir? Que com a mínim hi ha sis abans que també algun poder deurien tenir, d'acord? Per tant, ja ens està indicant alguna cosa interessant. El que passa que aquesta, jo sempre dic que és més grega, més macedònia que egípcia, però com que va ser el darrer faraó d'Egipte, doncs també, evidentment, la col·loquem aquí. Pregunto, jo us he explicat coses de la reialesa i heu vist que podíem estar parlant hores i hores, cursos i cursos de cada una d'aquestes que les tenim tan i tan ben documentades. Què sabem de les dones de l'esfera privada? Què sabem d'aquest 99% restant de dones que majoritàriament, la majoria són camperoles, analfabetes, que treballen la terra, que tenen una esperança de vida de 26 anys, menys que la de l'home? A l'antiguitat la dona té, l'esperança de vida és menor per una qüestió del part, d'acord? Sempre ho hem comentat això. A dia d'avui, a primer món, el part està més o menys controlat, però a l'antiguitat no, i són moltes les dones que es quedaven en el part, per això a vegades quan et diuen no, això ho ha fet tothom, això de parir. Filla, quan jo estava allà apretant, em deien, que exagerada que ets. Això ho ha fet tothom. I dic, a mi no em parles d'història, Dic que jo sé quantes s'hi han quedat. Jo sé quantes s'hi han quedat. En tot cas, que sapiguem que per tant a l'antiguitat l'home, l'esperança de vida era uns 29 anys, els de l'esfera privada, i les dones uns 26, no era més. Què sabem d'elles? Pràcticament res. Pràcticament res. A partir d'aquí no podem traçar la història de les dones de l'antic Egipte. Podem traçar la història de les dones de la reialesa, però les de l'esfera privada ben poc. Què sabem? Algunes cosetes, això sí, ara tampoc vull ser negativa, però per mi és la tasca primordial a dia d'avui, fer estudis de vida quotidiana, estudis sobre aquesta dona d'aquesta esfera més privada, però que d'altra banda és la majoria, és la dona del carrer, la del carrer.
Doncs bé, d'entrada no tenim cap codi de dret, cap codi de lleis, perdó, que ens pugui indicar el quelcom sobre la dona a l'Antic Egipte. I és que a l'Antic Egipte no existien els codis de lleis com en tenim nosaltres o com podia haver Hammurabi, sinó que el seu dret era el que es diu consuetudinari. Això és un dret que està basat doncs, en els usos, els costums i que a base de ser repetits una i una altra vegada es demanen doncs, un llei. D'acord? Per tant, no tenim res semblant a, per exemple, a una Constitució espanyola que l'article 14 posi l'home i la mujer són iguals ante la llei. D'altra banda, després ja veuríem si és cert o no, no? Però és que no tenim ni això escrit, d'acord? Això no hi és. Llavors hem d'anar buscant altres tipus de fonts, sobretot iconogràfiques i textuals i arqueològiques, per anar-nos fent una miqueta la idea de la posició de la dona dins de l'esfera privada. En primer lloc, què podem dir? Doncs una cosa que ja he dit a l'inici de la xerrada, Heròdot. Heròdot es queda parat, aquest home grec, era d'Halicarnàs, quan veu la dona en actiu als mercats. La dona de l'esfera privada pot anar al mercat i pot comprar i pot vendre. Aquesta cosa que avui en dia ens sembla com normal, doncs ja us dic que en una altra civilització com la Grècia clàssica era quelcom extraordinari, perquè aquelles dones no sortien de casa, en canvi aquí les veu allà tan activament que per això es va pensar que era un matriarcat, quan no ho és, quan no ho és. D'acord? Per tant, tenim diverses escenes de mercat. A la dreta veuria una imatge d'una de les embarcacions que arriba pel riu Nil i aquí hi hauria aquest intercanvi, veieu les dones que estan assegudes de productes que estan fent amb altres homes. Per tant, homes, dones, aquí sí que no veiem cap distinció de gènere. Veiem que a més les inscripcions ens indica o el nom de la persona o quin és l'intercanvi que estan fent, com la cosa més normal del món. Aquí funciona el trueque, la moneda no arribarà fins en època quan vinguin els grecs, per tant hem de ser conscients que existeix aquest intercanvi. Què tenen també? Això és molt interessant, els tallers de teixir. És curiós perquè tot el que sigui el tema dels talers, tot el teixit, sempre el relacionem molt a la dona. Doncs a l'antiguitat, el que seria a l'antic Egipte també. A l'antic Egipte sabem que elles poden estar al capdavant d'un negoci en el qual es dediquin a teixir. Els arribava allí, fins i tot l'arribaven a conrear elles mateixes, també el recollien, en feien fil, tot el procés d'elaboració fins a obtindre una túnica o un pareo, que dic jo, també era una feina de dones. Què t'està indicant? Doncs que aquestes dones poden tenir negocis propis i que també poden treballar o per compte propi o també aliè. Per tant, això també ens està indicant que està oberta en aquest món laboral. No era lo normal, però sí que ho trobem documentat de tant en tant i per tant ho hem de deixar, n'hem de fer esment d'aquesta importància. Veiem aquí alguna imatge fins i tot de com estan recollint aquest lli, d'elles, homes i dones, i evidentment les imatges al camp sempre veurem homes i dones treballant. Amb l'art egipci, l'home normalment, aquest no seria un reflex, però l'home normalment es representa de color la pell vermellosa, marronosa, i la dona normalment de color groc. A mi moltes vegades m'han dit, ah clar, és que la dona com que es quedava a la cabana i l'home anava a treballar i li tocava el sol, i dic, però quina part no ho entès que l'art egipci no s'ha de llegir? Això és un criteri iconogràfic. D'acord? O sigui, ni elles són grogues ni ells són vermells. Però és una manera de, per tant, de poder distingir un gènere o un altre. Homes i dones van a treballar al camp. No les heu vist treballar? Àfrica, heu anat a Àfrica, heu anat a Sud-amèrica? Estan al camp treballant o no? Però això es repeteix, hi ha coses que la història es repeteix. A més també les tenim com a cerveseres, també les tenim amb aquests molins de Vallvé que estan fent aquestes farines per obtindre també el pa, per tant doncs les tenim en totes les tasques domèstiques, efectivament també les tenim. Atenció, les tenim com a sacerdoteses. Mireu el que estic dient, sacerdoteses. Quan el papa de Roma mor, el conclava, quantes dones hi veieu a dins? Bueno, ho deixem aquí, no? Ja està, és un càrrec importantíssim el de sacerdotessa, normalment reservat a dones de la reialesa, també us ho he de dir, però que el que feien era iniciar-les també en el món del cant, de la música, del ball, eren dones molt cultes a més. Dones que eren músic. Veiem diverses imatges parietals en les quals veiem que estan tocant doncs, des d'arpes a guitarres i amb balls. Aprofito per dir-vos que al Caixa Fòrum estan fent una exposició que es diu Músiques a l'Antiguitat i que està ambientada doncs, amb Egipte, Mesopotàmia, Grècia i Roma. I que, per tant, doncs, aquí també podreu veure doncs, alguns dels instruments com els sistres que utilitzaven. Molt interessant, molt interessant. Veiem més imatges d'aquestes dones que formen part d'aquestes orquestres que a vegades els dic, fins i tot algunes directores
n'hi ha, també són dones, moltes d'elles. Hi ha un ofici de dona molt propi, que és el de ploranera. Importantíssim. No rieu? També hi ha ploraners. Però és importantíssim. Això és un ofici que a més es paga. I jo tinc entès que a l'Espanya profunda, de no fa gaires anys, i a Itàlia, a dia d'avui, sobretot als pobles, quan mor algú, van recollint les llàgrimes. Doncs era importantíssim i formava part del ritual. Per tant, era necessari tenir aquestes ploraneres, que d'altra banda veieu que hi ha una infant, una nena que està despulladeta, està aprenent ja l'ofici de ploranera de ben petita, del costat de les dones de la seva família, probablement. Els parts. Qui assisteix? Les dones. Això és una cosa que s'han ajudat les dones, no se'n parla, però fan de llevadores, d'acord? I per tant, també són molt poques les imatges que tenim, però sabem que són elles, sobretot pels textos escrits, que expliquen que quan una dona havia de donar llum, anaven a buscar ràpid a les dones del poblat per ajudar-les. Que poc se'n parla d'això. Jo trobo que és de vital importància. Veieu aquí com està donant a llum? Fixeu-vos a la postura. Clar, agenollat, o sigui, això de posar-te estirat, això és pel ginecòleg del segle XXI, eh? Sí, per la comoditat del ginecòleg, ho torno a dir, o ginecòloga, però la posició, la postura seria més aviat aquesta. Per cert, el verb parir, en egipci antic es diu Messi, com a futbolista, és fàcil. I el signe jeroglífic el veieu a la dreta. Què li surt? Veieu el caparró i les manetes? Es pot dir més alt, eh? Però més clar, jo crec que hi ha Messi. Doncs el verb Messi és el verb donar llum, eh? Parir. Ja sabeu més cosetes. Molt bé. Dida. La feina de Dida. No existeixen els didots. Que jo sàpiga. No. Per ser Dida, què vol dir? Que has hagut de quedar-te embarassada. D'acord? Perquè si no, aquí no puja la llet. D'acord? Ser Dida de la família reial feia que automàticament tota la família pujava de categoria. Era importantíssim. Si tenies la gran sort de ser la Dida d'un futur faraó, tenies assegurada l'eternitat. Tenies dret a una tomba, una sepultura, un ritual, una cerimònia, etc, etc. D'acord? Imatges de dones, potser aquí no ho veieu bé, però veieu que té una criatura, està recollint, està al camp, està fent les tasques de camp, recollint, en aquest cas sembla que siguin dàtils, i veieu la criatura que la porta. Ara tornen a estar de moda aquests farcells, de posar-los aquí, s'ho lliguen i, escolteu, tota la vida. O sigui, això, la típica imatge de, no, però és que la dona com que té criatures, que per cert eren mares cap als 14 anys, s'han trobat fins i tot amb excavacions arqueològiques, tombes de nanes molt joves amb una criatura que no pot passar i s'ha quedat allà, terrible, eh? Que ho veus, però en tot cas moltes vegades es diu, no, clar, com que elles donen a llum ja es queden a casa. Què vol dir que es queden a casa? Doncs es carreguen la criatura i a treballar. A vegades també protegim d'una manera que tampoc acabo d'entendre. Timoneres, ja és un ofici molt típic de posar-se, ara no sé si és a poa o a propa, aquests que sou mariners. A popa, a popa. Ja sabeu que, a més, és una tasca importantíssima perquè van marcant el ritme dels rems. No? Uop, xof, tothom ha d'anar a la una. Doncs tenim moltes timoneres que a més són les propietàries de les embarcacions que serien utilitzades per traslladar, sobretot, el que seria mercaderies d'una punta a l'altra del país, perquè el riu Nil, d'altra banda, era una carretera, d'acord? I que ho fan. I com sabem que són dones? Bueno, per una banda, perquè a dalt hi ha el títol i el nom d'aquesta dona, però a baix no hi ha dubte, està donant el pit a la feina, no? Aquí no hi ha dubte, que és una dona. Alguna vegada algú m'ha dit, no, igual és un home, eh? Allò d'allà dalt, i dius, bueno, és que, clar, si ens posem així, pss, no acabarem mai, d'acord? També hi ha serventes, evidentment, també n'hi ha, i després hi ha un ofici, des de fa molts anys, que és la prostitució. Aquest és divertidíssim, perquè tenim el papir eròtic de Turí, que està a Turí, per això es diu així, que eròtico nada, pornográfico, puro y duro. És que jo sempre dic, però per què li diuen eròtic? Això és molt bèstia, eh? Dos rombos, us en recordeu? Dos rombos, això? Són dos rombos. Mireu les imatges, a dalt a l'esquerra, a més és que són acròbates, aquestes dones. I a continuació veiem la segona imatge, com ell l'està agafant pels cabells. Aquesta és tremenda, és que m'he d'acostar perquè ho veieu. A part de que la fa saltar pels aires, el d'aquí ha quedat extasiat, ja està flàcid, ja no pot més, i se l'han d'emportar, les dones, vinga. És molt interessant veure el papir eròtic de Turí, a mi m'encanta. Aquí tenim una imatge fabulosa, sabeu què s'està fent aquella dona? S'està fumigant, és un mètode anticonceptiu. El que fan és, això és una gerra que està posada boca baix, d'acord?
està perforada, o sigui, el que seria el cul de la gerra, això ho trenquen, això ho feien molt les gregues. Eh? Llavors aquí es posen unes herbes que es fumigaven, es cremaven, llavors ella el que fa és s'asseu, se l'insereix a la vagina, està asseguda, mentre es va posant guapa, veieu que està en un mirall i es va acabant de pintar els llavis, l'home l'ajuda, mireu que està a punt, ell, i l'està ajudant, i quan tot allò està fumigat, claro. Bueno, doncs, també. I en quant a les escenes parietals, les podem de les tombes, bàsicament, ja sabeu que quan entrem a tombes veiem doncs, unes escenes maquíssimes, amb aquell color, etc etc. I són moltes les imatges que veiem, sobretot nilòtiques, que es diu, que són imatges que tenen lloc a la vora del Nil, i podem veure en aquest cas aquest home que està anat a caçar, a l'esquerra té fins i tot un boomerang, per anar a caçar doncs, aquestes aus, o a vegades també que serien els peixos, i que està rodejat dels membres femenins de la seva família. Fixeu-vos, però, com apareix l'home i com apareix la dona. I vosaltres mateixos jutgeu. És a dir, jo veig una figura masculina molt gran. Abans us he parlat del principi de jerarquia, en el qual personatge més important, personatge que s'ha de representar més gran. Qui és el personatge més important aquí? Ell. I la dona i la filla, veieu les dones, mireu quins vestits més bonics, que estan aquí, què estan fent? Ai, el cuiden, que és el maridín. És el papa, d'acord? Mireu que maco, mireu quina escena més bonica. La dona està al darrere, tocant-lo, la nena baix, ai papa, i ell todo chulo, caçant. Ell fa tota l'acció, elles són molt més passives, fixeu-vos, però les accions estan fent... És que no em coneixen, Carita, però jo saps que som molt teatrera, i els vaig agafant a confiança i només portem una hora, imagina't. Per exemple aquesta, mireu-lo del color de la pell que us deia, el groc i el vermellós. On apareix ella? Les dones sempre apareixeran darrere dels homes. És a dir, l'acció primordial, l'activa, sempre la faran els homes. No, però apareixen tots dos, ho torno a dir. La dona sempre apareixerà darrere. Fins i tot quan vas llegint sempre la imatge, sempre va acompanyada de jeroglífics, de signes jeroglífics, d'escriptura, tu quan ho vas llegint el que et van dient és explicant una mica la vida d'aquest home. Et diuen fulanito era tal, et dona el càrrec. Llavors et comença a explicar coses, et diu, a més tenia, i et fa com un inventari de coses, et diu, tenia una casa, i tenia tantes vaques, i tenia una dona, i tenia no sé què. O sigui, t'ho posa dintre el fet de tenir muller com si fos part de l'inventari. I dius, perdona? O sigui, clar, diu, entenem? Per tant, aquí també t'està indicant doncs, quina és aquesta posició d'aquesta dona. Aquí tornem a veure una altra vegada un home que està fent unes accions, fixeu-vos que hi ha unes taules d'ofrenes al davant i la dona està al darrere, sempre està al darrere, l'acompanya però està al darrere. O aquí fins i tot podem veure també, ella està assegut i ella darrere. Allà una altra vegada, fins i tot a un tamany més petit, no us fieu, no és que elles fossin més baixetes, que potser també, l'art egipci no segueix aquestes normes, sinó que s'han de llegir, s'han de llegir. O fins i tot aquí també el torna a tocar. En recordo una mica aquelles imatges que abans us he ensenyat, reials, en què la dona té com una necessitat de tocar-lo. Mireu el detall. Per cert, el que porta penjat el senyor no són unes ulleres, com m'han dit diverses vegades. No, en aquesta època encara no. Són dos cors, d'acord? Com han dit, ja tenien gafes? I dic, no. Perquè sense voler llegir, projectem els nostres paràmetres cap al passat, i això és el que passa. D'acord? Aquesta és la tomba de Senegem, que podem veure també la dona doncs, darrere una altra vegada del seu marit. Clar, aquí podem veure la posició i la postura d'aquesta dona. Clar, a partir d'aquí, ja ho podem dir, té un paper totalment secundari de l'home, totalment. Clar, a vegades la gent em diu, però no han arribat testaments de dones? A mi m'agrada molt el dret, sempre ho he dit, i per això vaig fer cas de carrera, perquè a mi m'agrada molt el dret a l'Antic Egipte. Per mi la manera de conèixer el que seria una civilització passa per conèixer les normes, d'acord? Llavors, analitzant-ho, és veritat, hi ha una senyora que es diu Naunachte que ens ha deixat un testament fabulós. És una dona que a més és, bueno, deixa totes les figures jurídiques, que t'està demostrant que la dona podia testar i que a més ho podia fer disposar de tots els seus béns i repartir-los sense que hi hagi una figura masculina, com estem tan acostumats potser amb els grecs o fins i tot, escolteu, a principis del segle XX aquí, ja ho sabeu, o no? Qualsevol cosa necessitaves, el pater familias, que dic jo, la signatura, que es recolzés fins i tot per tenir un passaport, que això n'hem comentat diverses vegades, d'acord? D'ell, em diu, d'ell, va fent així. Que tinguem aquest testament, la pregunta és, quants testaments ens han arribat a l'Antic Egipte? Ens han arribat molts, ja acabo amb això, ja han arribat molts,
Però quants són de dones? De tots els que ens han arribat, no arriba al 10%. A partir d'aquí, què està passant? Doncs que això ens indica que la dona no tenia el poder adquisitiu ni econòmic que podia tenir un home. Per què? Doncs perquè no tenia ni accés a poder tenir aquest poder. Perquè no tenia accés a algunes feines, per exemple, a la burocràcia, que era la que més es pagava, per tenir aquests diners. Perquè no tenia accés, per exemple, no podia ser artista. Totes aquestes tombes que hem vist, no hi ha cap dona que pugui ser artista ni artesana. Per què? Què passa? Que no en sap una dona? O és que no pot? I no em val a dir és que dona llum nens. I què? I què? Més aviat és que no tenia accés a aquestes feines. Tenia accés a moltes, però totes aquestes no. D'acord? Ja per acabar, dir-vos que ja ho sabem que una cosa és sexe i una altra gènere. La cosa sexe què és? Bueno, es defineixen com a mascles i femelles. Què és ser mascle? Jo sempre dic que és un sapiens que té un cromosoma X i un Y, que té testicles i un munt de testosterona. I una dona, doncs també és otro sapiens, amb dos cromosomes X, té úter i un munt d'estrògens. Sí? Molt bé. Això és sexe. Què és gènere? Gènere és, depèn de cada cultura. D'acord? Un home, a la seva cultura, se li pot atribuir uns rols, se li pot atribuir uns drets, se li pot atribuir uns deures. I una dona exactament el mateix. Quan fem els estudis de gènere, en aquest cas a l'antic Egipte, es tracta simplement d'averiguar quins són els drets, quins són els deures i quins són els rols que esperes d'un home i d'una dona. I ja està, no hi ha res més. D'acord? Per tant, més o menys, aquí podem ja intuir què se li esperava per la dona de la reialesa i què no s'espera que faci la dona de l'esfera privada. Ja per acabar, dir-vos per tant que la societat egípcia era una societat patriarcal. I això què vol dir? Doncs que es valora molt més a l'home que a la dona. Les societats patriarcals, en aquest cas l'egípcia, eduquen els homes perquè pensin i actuïn de manera masculina. I com eduquen les dones? Doncs perquè pensin i actuïn de manera femenina i castiguen qualsevol desviament d'aquest. D'acord? Per tant, a l'antic Egipte, els recursos que es van invertir en l'educació de les dones va ser molt menor. D'entrada us he dit que qui sabia llegir i escriure era un 1% de la població masculina, tret de casos puntuals dins de la reialesa. D'acord? Jo sempre dic que el gènere és una cursa en la qual alguns participants només poden aspirar a la medalla de bronze. I dit això, donar-vos les gràcies per haver estat tan atents durant tota una hora i quart. Preguntes, i disculpeu si m'he allargat un xic massa. Mira, ho han entès tot. No? Algun dubte? Va, endavant. Enhorabona per trencar el gel. Tornant a l'interès per la Cleòpatra. Aquella imatge que ha sortit, sí? Cleòpatra, sí. Hi havia dues imatges, una d'art egipci i l'altra semblava una imatge com grega. Grega, cas, sí senyora, és un bust clàssic. Els dos són de Cleòpatra. Retrats. Ah, és que la paraula retrat és un problema. Per exemple, en el cas de Grècia sí que podríem parlar més d'un retrat. En el cas d'Egipte, no. Fixa't que la reina que jo t'he mostrat, jo t'arribo a dir que és Hatshepsut i tu t'ho creus, perquè sempre es representen igual. O sigui, el cànon de bellesa femenina passa per representar sempre la dona igual. Més són primes, són joves, sempre. Sempre són joves, igual van morir amb 60 anys algunes. Unes moren amb 26, però d'altres moren amb 40, o 50 o 60. Clar, en el cas de Cleòpatra, ella és macedònia, ella ve d'una cultura ja, és hereva d'aquest Alexandre el Gran, etcètera, etcètera, ja porten 300 anys per això, i la veritat és que és una època molt interessant des d'un punt de vista artístic perquè l'art grec es fusiona molt amb l'art egipci. Ella se n'adona però que per fer-se una propaganda, atenció amb la paraula propaganda entre cometes, política pel poble egipci, ha de parlar amb l'idioma egipci, i l'idioma és passar per la iconografia egípcia. El que passa que ella també ens ha arribat algun bust d'ella a la grega. D'altra banda, us diré una cosa, ens ha arribat més coses d'ella grega que no egípcia. A les pel·lícules on ens arriba la Liz Taylor, així, a l'egípcia, aquesta dona anava a la grega. A la grega, totes les monedes, les cares que ens han arribat, i encara us diré més, imatges d'ella, sí, imatges d'ella que aparegui
A l'Egípcia tenim el temple de Dendera, que apareix a més representada amb Cesarió, que és el fill que va tenir amb Juli César. Atenció, Cesarió vol dir petit César, perquè ell es deia Ptolomeu, que surt a l'Egípcia, com veiem en aquella imatge, i després ens arriben només tres esteles funeràries, tres esteles, perdó, commemoratives, que són petites, en les quals també surt ella representada a l'Egípcia. Dir-vos que una està al Louvre, al Louvre, l'altra està a Pequín i l'altra està al Museu Egipci de Barcelona. És la peça més important que té el museu d'aquesta casa i ningú la va veure. I dius, és una representació de Cleòpatra a l'Egípcia. Per tant, ja tens un motiu i una excusa per poder-hi anar. Hola, la meva pregunta és més sobre un tema que sempre ha sigut molt tabú, el tema de la menstruació. Per exemple, hi ha cultures, sobretot a Nova Guinea, que la dona està molt, es separa i ha d'estar convistent en una altra zona quan està amb la menstruació. Volia saber a Egipte, potser és una pregunta molt extensa, però quin tractament es feia? Em pregunta per la menstruació. Molt bé, primer, ens falten molts textos, moltes fonts, tornem a estar amb allò que us comentava del salt cultural que hi ha i el salt cronològic. Per tant, el cronològic és molt important i el cultural parlen molt poc. Però, tot i així, ens ha arribat d'una localitat, que es diu Deir el-Medina, que és un poblat, estem parlant de l'any 1500, entre el 1500 i el 1085 abans de Crist, una localitat en la qual sabem que cada setmana es passava llista per saber les dones que estaven menstruant. Les que menstruaven s'agafaven i es separaven sempre del poble. Això ens està indicant que torna a ser un cop més quelcom tabú, l'han de separar del reste de la població. A partir d'aquí no sabem si podien anar al temple, tot això no se'ns diu res més, però el sol fet de que les separin i que les ubiquin a part fins que passin tota aquella setmaneta ja t'està indicant que evidentment està vist com quelcom dolent, negatiu, com sempre. Vale, gràcies. Sobre aquesta mateixa pregunta... Carai. No, és perquè aquest poble no seria la presència dels jueus que estaven a Egipte. Ho dic perquè, com has dit, del 1500 al 1035, si no hi entès malament... Sí. Pel Regne Nou, només. Sí, doncs coincidia una mica amb les dades que es poden treure de la presència i abans de Moisès i tota la seva història. Tothom sempre em pregunta per aquest tema. No, ho trobo, a més és molt interessant. Mireu, el tema del poble jueu present a Egipte i que tots coneixem sobretot per l'Èxode, probablement anàvem per aquí, no? Com que hem dit el nom de Moisès, clar, tenim seriosos problemes amb aquest tema. El número 1, l'única font que ens en parla és l'Antic Testament. Llavors, la primera pregunta que hem de fer és, ens prenem l'Antic Testament com un text històric o no? Clar, com que la nostra tradició és judeocristiana, a vegades ens prenem aquestes coses al peu de la lletra. Jo agafo els textos egipcis, no ens parlen del poble jueu fins a un període molt posterior, i en parlen, però de segones, només hi ha un moment. El tema del judaïsme, jo sé que tothom vol veure que Moisès va agafar el poble jueu, què diu la Bíblia? Que el va treure, que a més ens diuen, bueno, que hauríem d'agafar les dues versions, la Eloísta o de Javé, o sigui que hauríem de veure, hi ha dos èxodes molt diferents, però en tot cas diu que treu el poble jueu, que diu que estava esclavitzat pel faraó, no existeix l'esclavitud a l'antic Egipte. Hollywood ens ha dit que el faraó és Ramsès II, a la Bíblia no posa que sigui Ramsès II, posa faraó d'Egipte, però clar, jo entenc que els senyors de Hollywood diguin, hosti tu, agafem un de fort, no? Perquè si no, se'ns acaba la pel·lícula. Això d'entrada, clar. D'altra banda, la Bíblia també diu que el poble jueu va agafar totes les seves propietats i se'n va anar. I les imatges fins i tot que ens arriben no són aquelles carretades que s'emporten. Quan un esclau té propietats? O sigui, fins i tot la mateixa Bíblia es contradiu. Llavors jo aquest tema sempre soc molt prudent per dir que no està documentat, això només a l'Antic Testament, però si algú volgués veure si va haver algun tipus d'expulsió, va sortir algun grup hebreu, deixem-ho així, els Hicses, que és abans del 1500, és un poble que sabem que venia de fora i tenen noms molt sospitosos perquè es diuen Jacob, es diuen Joan, i aquests sí que foren expulsats per aquesta reina que es diu Ahotep, a la qual li van donar aquesta condecoració militar amb les tres mosques. No sé si respon a la teva pregunta, però és un tema molt interessant. El que passa que s'ha d'anar molt en compte amb el tema de la font. Jo
No és una pregunta sobre el que has parlat directament, però jo que dono classes i que en res comencem a primer d'ESO, si entro a la teva web, perquè clar, és a dir, no podem parlar a aquest nivell com jo podem imaginar, a més és mig tema per una cosa que els fascina, com ens fascina a tots, però clar, és el moment de trencar mites, d'obrir camins, d'obrir finestres, perquè bueno, els hi agrada, no ho neguem, i després si tenen sort i la vida els acompanya, aquests nens algun dia aniran a museus, veuran món, tot el que puguin haver après amb nosaltres, potser serà l'única història que veuran mentre estan a l'institut. Si entro a la teva web, puc trobar referències? Tu entra que trobaràs de tot. Perfecte. Gràcies per fer-me publicitat. A més tinc un blog que si us voleu apuntar, escric cada setmana. I us dic una cosa, escric fins i tot de la gent, de la classe, perquè m'ho passo també i qualsevol cosa que necessitessis jo estaré encantada de passar-t'ho. Sí, no et preocupis, si necessitessis algun material o alguna cosa, jo també sóc pro que això s'ha d'atacar des dels nanos joves i posar-hi passió. Mira, amb això estic d'acord amb el Manel. Tu posa passió a les coses. Jo a vegades ho dic, qui tinguis al davant, que et parli, ni que sigui de macramé, com li posi passió amb això, ja està, et menjaràs el món. I mai posar pals a les rodes a aquests nanos, que facin el que vulguin però que estimin la història. I més d'un polític també, eh? És importantíssim, perquè la història es va repetint i dius, mare de Déu, van fent que no, que sí. Per tant, sí, tranquil·lament, pots entrar i et passaria, i tinc també el correu i tot aquí. Jo us animo que us apunteu al blog i que seguiu i que porteu coses i que dieu coses. Per exemple, d'aquesta xerrada penso fer algun petit resum. Sempre intento, doncs, perquè molta gent em demana el material, jo us dic, doncs a mi no em costa res. Jo sempre ho dic, si ho tinc jo, a mi m'és igual que la resta ho tingui, perquè jo vull arribar a més gent possible millor. Algunes tenen drets d'autors, llavors no puc, però d'altres, les que són meves, jo no tinc cap problema a passar-ho. I de fet fins i tot passo, no? A molts powerpoints els passo un PDF i els passo. Insisteixo, si ho tinc jo, que ho tingui tothom. I sempre us donaré la bibliografia de tot arreu on ho trec. Molt bé. I felicitats per la feina que fas. Sembla que ja ho tenim, sí? Doncs escolteu. Ah, l'última, l'última. Que hem d'anar a sopar, eh? Com es nota que no juga al Barça. Mira, jo tenia... Una pregunta és una pregunta una mica curiosa. Jo tinc un dubte entre Smenjare i Nefertiti. En algun moment la reina Nefertiti... Tu vas per nota, eh? Sí, una mica. Ja sabeu això. Em pregunten pels que no estiguin amb el tema basats, la famosa Nefertiti és la dona d'un senyor que es diu Akhenaton. Quan va morir Akhenaton, un senyor o senyora, un faraó que es diu Smenjare, li direm faraó, Smenjare, i després vindrà Tutankamon. Smenjare, a més, governa un període molt breu, de només uns 2 anys, des de Amarna, i la gran pregunta és, qui és Smenjare? Meva opinió personal, la meva, és Nefertiti, evidentment. Es va canviar el nom, hi ha tot un... mostrar, però avui en dia encara no. De fet, avui en dia, en molts manuals ja comencen a posar Smenjare i entre parèntesis posen Nefertiti amb un interrogant. Carai, treu l'interrogant, sabeu per què el posen? Perquè és dona, si no, no hi ha cap problema, ja està. Però ja us ho he dit abans, faraó no té gènere, no té gènere. A veure, la reialesa egípcia és dual, i això vol dir que està formada per un component masculí i un femení. Normalment què és? Un rei i una reina. Però aquests dos components, en el cas de Cleòpatra, va ser ella i fill. O sigui, els components masculí i femení no tenen per què sempre ser parella, conyes. Pot ser tranquil·lament, per exemple, una criatura. I a part, estem parlant d'un període, en el cas de Nefertiti, que van trencar amb tot. Llavors, aquí pots trencar amb tota la norma. Si van trencar, si van renegar dels déus egipcis, de totes les divinitats egípcies, van proclamar un monoteisme. D'altra banda, el primer monoteisme de la història documentat de la humanitat, que és una paradoxa que es doni, a més, a Egipte. Si van trencar amb l'art, artísticament trenquen amb tots els cànons, com no poden trencar amb una cosa com aquesta? Evidentment, sí, sí. Jo n'estic convençudíssima, d'altra banda de reconèixer que m'agradaria pensar-ho, també. Llavors aquí sense voler et prostitueixes, perquè totes les fonts t'indiquen que van pariar, però ens en falten moltes de proves per poder-ho confirmar. Nois, noies, veig que alguns mireu el rellotge, agrair-vos un cop més haver vingut, eh?